El que passa és que en aquest temps els pensadors, alquimistes, filòsofs, mags o endevins no són ben vistos per la noblesa. Els hi fem nosa. A ells els interessa la gent inculta, ignorant, que no pensi massa, per poder-los manipular millor. Mireu, us explicaré una història. Fa ja uns quants anys que l'amo em va convidar aquí a la Torrassa, amb no molt bones intencions. Em volia deixar en evidència al davant de tothom i després matar-me. Cop aquí, amb la seva prepotència habitual, em va fer una pregunta. Aviam, tu, que tant presumeixes d'endevinar el futur, digue'm, quin dia moriràs? Jo vaig observar que a la vegada que em feia la pregunta, acariciar l'empunyadura de la seva espasa. I molt astuta, li vaig respondre. No sé pas el dia que moriré. El que sí sé, i veig molt clar, és que vos morireu el dia següent de la meva mort. Temerós de que la meva predicció es pogués fer realitat, no es va atrevir a matar-me. Covard. Però es va encarregar de difondre per tota la comarca que jo estava boixa, que la gent havia de fugir de mi, que no es refiessin, que els podien fer molt de mal. I és per això que la gent em té tanta por. I em veig condemnada a viure separada de tothom. Però vosaltres no m'heu de tenir por, eh? No. A més, avui us faré una predicció. Estic generosa. Mireu, us puc ben bé assegurar que si el dia 27 de maig aneu a veure la remansada, tothom hi